Tarraga ens us ofereix aquest espai. Doncs vinga, arrenquem. Benvinguts a aquesta jornada 11 de Lliga Beba del grup C2, en què s'enfrontaran avui la UESC i el Club Bàsquet Esparreguera. Estarem retransmitint per YouTube, també per Televisió Sant Cugat, que els tenim aquí al costat ben presents, i el meu company, sóc el Guillem Coll, i tinc aquí al meu costadet el Jordi Riera. Bona tarda, nois, noies. Un partit molt emocionant el que es ve ara mateix. La UES, que ja va guanyar l'anada contra l'Esparreguera, i a veure si tenim sort i tornem a guanyar, no, Guillem? Pues sí, la veritat és que sí. Després la UES té algun parell de baixes importants, algun jugador que ha arribat fa poc a la plantilla, però veurem també a veure com es desenvolupa. L'Esparreguera també aquesta temporada ha fet alguns canvis a la plantilla importants i veurem què tal el partit. A veure, veurem ara el 5 titular de la UES. A veure amb qui sortim. Prior. També veiem a... Tenim a Pol Rodríguez. Sí, a Castells. Castells, jugador jove, surt de titular després de fer un gran partit. I amb fitxa del sènior B, també. B de júnior. Jugava el 2002, per tant 18 anyets per aquest jugador. També amb el nou fitxatge Nico, Pol Rodríguez i Àlex Endoye. A veure què tal, no? A veure com es presenta un Albert Prior, que de moment està fent una gran temporada aquesta Lliga EVA, màxim anotador de l'equip. A veure com es presenta també. Tenim la baixa de Nil Baqués, jugador important per aquest equip, que ve de Les Plata. A veure què tal. També tenim la baixa del capità, de Patrick Reyes, jugador experimentat tant a Lliga EVA com a Copa Catalunya, que ha jugat molt temps tant a Sant Cugat com a altres equips, com Sant Quirze o Sant Feliuenc. I un altre experimentat de Lliga EVA com és Marc Algar, que ja porta un parell de temporades aquí a Sant Cugat, un tirador excel·lent, i a veure quan es recupera. Doncs vinga, això ja està a punt de començar. Tenim aquí el 5 titular de l'Esparreguera també amb aquesta samarreta de groc, de visitants. Som-hi a veure qui salta, i aquesta pilota, primera pilota, a veure qui se l'emporta. Oi. Primera pilota del conjunt de l'Esparreguera. Arranca el partit, jornada 11 de Lliga EVA. A veure aquesta defensa de la UESC. Vinga, som-hi. Castells apretant pilota. A veure com surt. 6 segons de possessió. Primera falta de Pol Rodríguez. Ja està sortint el tercer entrenador, Pol Candela, a donar indicacions. Fent de la seva, sempre, eh? I, sí, sí. I Norberto ja, des del primer segon, aixecat. Com sempre. Sí, sí. Em falta avui, per això, un polito o algo de Pol Candela, eh? Sí, tant, avui no s'ha vestit, com sempre. De camisa. De gala. Avui és un partit de gala. El triple, que no nota, l'Esparreguera. Vinga, va. Ben puntejat. Bé. Va. I sortim amb la pilota de West. Pilota per Pol Rodríguez. Primer atac de la UES. Amb Àlex Endoye. Aquest mà a mà. A veure si rep Prior a baix al poste. Dur. Bé. Ah. Se la menja. Passos. I passos. Bueno, no ha estat malament tampoc, eh? Primer atac, a poc a poc. Anirem agafant ritme. Sí, i tant. A mi em sorprèn Castells titular, eh? Ja va fer un bon partit la contra... La veritat és que sí. La veritat és que tant Castells com Roger Aldean, que són jugadors que normalment tampoc tenen una rotació gaire llarga, els dos van fer un gran partit i Norberto dona el premi a aquests jugadors, no? Sí, sí. La veritat és que és una bona notícia per un jugador jove de 18 anyets que pugui estar aquí jugant els seus minutets i sortint com a titular. A veure què tal ho fa. A més, em consta que li agrada molt a Norberto, en Gerard, la veritat. Un gran triple, jugador, polivalent. Cap a dins, primer triple de la UES. 3-0 al marcador. Pilota per Campanya. L'atac de la UES, que de moment està bé. Castells.
El canvi al bloc, el triple d'Esparreguera que vola, i... no nota, rebot per Albert Prior. Vinga, màxim rebotejador de l'equip també, Albert Prior. Pol Rodríguez al triple, que el deixa volar. Dos atacs seguits amb un triple frontal a West. Aquest segon, però, no la nota. Una mica precipitat, potser, aquest triple, no? Sí, em portaven 10 segons de possessió. Pilota perduda a Esparreguera, de moment la West, que aquests 3 primers minuts, que està bé. Bones defenses, no? Bones defenses, sí, senyor. Vinga, tornem-hi. Pol Rodríguez, amb la pilota. Anant sistema, a veure què fem. Amb Àlex Endoye, Endoye en prior. La combinació d'aquesta parella d'interiors. Vinga, cap avall. I la falta ben pitada. Prior, un jugador gran que s'està consolidant a la Lliga com a un 4 referent i molt jove. Molt jove, sí, sí. La veritat és que té 21, farà 22 anys. Sí, sí. Sí, un jugador ben jove que està fent uns números espectaculars. I tant, i tant. Vinga, som-hi, pilota per la West. 3-0. Vinga. Vinga, 1 contra 1. La pilota que busca Albert Prior, pilota perduda. Molt complicada. Atenció a l'atac d'Esparreguera. Buscarà el contraatac. Estan jugades, s'ha rebut el peu. Pilota per l'Esparreguera que traurà de fons. A veure aquesta defensa. Castells, que de moment nega bé el bloc. Bona ajuda. Àlex Endoye, que aguanta perfectament el cos. Ai, se li ha escapat. Bé, el rebot. Per Àlex Endoye. No. Falta en atac d'Endoye, que després de lluitar aquest gran rebot, al final pot ser que hagi tret una mica de colze i s'emporta la primera falta. Endoye és un jugador que és capaç de defensar tant a l'est com a interiors. Té molta capacitat per defensar, per ser molt actiu, molt agressiu. Correcte, tant ell com Prior, aquesta parella d'interiors, són jugadors molt versàtils, que tenen un domini de pilota, tenen un bon tir, no? I poden jugar amb aquestes... Tenen aquesta versatilitat de defensar tant a jugadors grans com a jugadors petits. I tant, i tant. I bones defenses de la UESC, aquests 3 minuts que portem. Segona falta provocada per Prior. Segona que treu, d'aquestes en fa unes quantes. En treu unes quantes cada partit. A veure aquesta jugada de fons. Traurà Reyes. Ojo al bloc per Castells, no trobem res. Tenim dos Reyes a l'equip, Cuidado. No ens anem a confondre. Per l'Esparreguera, que intentarà córrer el contraatac. O el bon balanç defensiu de la UESC. Ben parat. Atenció, que se li en va. I el 2-1. Massa fàcil, aquesta. El 2-1 de l'Esparreguera. Massa fàcil. Massa fàcil. Primera falta, en aquest cas, diria que ha sigut de Gerard Castells. Gerard Castells o Albert Prior, Jo tinc dubtes. Pot ser perquè ha ficat la mà per darrere, pot ser que l'hagin pitat a ell. Sí, té pinta que parlava amb l'àrbitre, Prior, per tant diria que l'hauran pitat a ell. Tir lliure. Rebot? No, nota, rebot per Prior, pilota per la West. 3-2 al marcador, primer quart. Pol Rodríguez, de nou, pujant la pilota, com sempre. Està fent uns bons partits, Pol Rodríguez. Aquesta pressió de l'Esparreguera que supera amb comoditat. Segueixen amb el sistema, Reyes. Veurem si pot treure el tir. Un bon tirador, Reyes. Ben tancat, pilota perduda. Per part de l'Esparreguera. Seguim defensant el públic que protesta aquesta falta. Apreta Gerard Castells, la línia de passe, Pol Rodríguez. Tancant al mig. Seguim avançant. Molt bé les línies de passe per tal del conjunt santcugatenc. Bé aquesta... Roca enrere, molt ben jugat, l'1 contra 1. Bona defensa, millor atac aquí, Correcte.
4-3 de marcador. Bé, molt bé, el contraatac de l'Oest, llàstima. Bé, Castells, amb el rebot. Castells, ai. I per pilota perduda, quina llàstima. Quina llàstima. Atac de l'Esparreguera, som-hi. Jugador veterà. Ui. Es juga el triple, només arribar. No, nota, rebot. Per Pol Rodríguez. Molts rebots de la West, eh? La veritat és que aquests primers minuts estan controlant bé el rebot. Sí, i tant. I la falta... Important no concedir rebots ofensius, segones oportunitats. Ara ja s'aixeca el segon entrenador, Itai. També entrenador del senyor B. I canvi per l'Esparreguera, entra Miquel Aliaga. També jugador jove de 21 anys. Ex-selecció catalana. També i procedent de Manresa. Sí, senyor. Aquí anava bé. Albert Prior amb la pilota, buscant en Noye. Vinga, amunt. Bona pilota dins, bé. Sí senyor. 5-4 al marcador, bona pilota interior de Prior. Aquesta combinació de jugadors grans. Ens encanta. Torna Castells, hem comunicat. Ajuda. Ui, massa fàcil aquí. Aquesta ajuda. 6-5 al marcador. Vinga, va, aprofitem. Vinga, hem dotat amb aquest atac. Vinga, 10 segons de possessió. Pol Rodríguez amb el triple, ai, que no nota. Rebot per l'Esparreguera, que corre. Mira de córrer. Pino amb la pilota. Castells que l'aguanta. Ben aguantat, oh, bon, sí senyor Castells. Molt bé aquest robot. Intentem córrer, Pol Rodríguez. Bé. Prior, que agafa el rebot i anota la segona oportunitat. 7-6 al marcador, 4 minuts per acabar aquest quart. Ja està bé sortir al contraatac, important aquests punts. Sí, aquestes cistelles fàcils, sí, de córrer de tant en tant, sempre són importants. Sí, sí, tant. Falta de Reyes. Primera. I a canvi, seu Pol Rodríguez, entra Oliver. Un jugador que amb les baixes de bases que estan tenint, també ha adoptat una mica aquest rol de base. Tenim aquí a Dani Fernández, també coordinador del club, que ens saluda. Sí, sí. Ha arribat una mica tard, eh? Aquí, pollita. Entrenador que li agrada molt defensar en zona, la veritat. Primer tir lliure ficat de l'Esparreguera. Segon tir lliure que també va cap a dins. 7-8 al marcador. De moment partit igualat, ens ho esperàvem també. Sí, s'ha de dir que la UESC està defensant bé. Sí. Està tenint moltes oportunitats. Ai. Però... pilota perduda amb aquesta pressió de l'Esparreguera que de moment han pogut treure ja un parell de pilotes. Aquí hem caigut una mica... a la pressió, no? Sempre hem d'intentar trencar la pressió pel mig. Sí, el jugador es tanca molt la cantonada. Sí, saltant el dos, ens tanquen bé, perdem pilota. Bueno, va, som-hi aquesta defensa. Miquel Aliaga amb la pilota, el pick and pop, el triple d'Esparreguera que vola, no nota. Mira que rebot, bé. Ai. Els peus, Miquel Aliaga, el passe. I s'aixeca bé el conjunt de l'Esparreguera, 10-7 al marcador. Oi, va. Una altra pilota, ai, gairebé vinga, perduda, que la lluita l'Esparreguera. Vinga, sol. Ai. I la falta. Aquí hem pecat una mica de votar, no? Sí, una mica sí. La veritat és que l'Esparreguera, aquesta pressió està funcionant. Aquestes últimes tres possessions així han tret molt resultat. Un parell de pilotes perdudes, ara s'hi ha acabat amb una falta, però gairebé recuperen una tercera pilota. Sí, s'ha intentat treure les pressions amb passes, no? Ara Endoya estava sol sota cistella. Podrien haver tret un avantatge. I primer canvi de la UE, el segon canvi de la UES, entra Oriol Centelles per Castells. Molts bons 5 minuts, 6 minuts de Castells. I entra un jugador molt defensiu. Molt defensiu, senyor. Dels millors de la categoria, com correcte. Oriol.
Pilota perduda per la Huesc, el contraatac, dos punts, ha tocat el taulell. Temps mort. El partit. 3 minuts 20 per acabar. 7-12, 9-12, el marcador. 7-12. Podem aprofitar per parlar una mica del partit passat, no? Contra el Menorca. Bueno, un partit complicat. Complicat. Una victòria que necessitaven i per poc l'aconsegueixen. I tant, i tant. I també s'ha de valorar molt, com hem comentat abans, jugadors que sovint no entren molt en les rotacions, com pot ser Roger Leán o Gerard Castells, que van fer molt bons minuts. Correcte. En un partit, molt, com diem, molt complicat. Partit aplaçat, també, el de Menorca, sí. Per causes de Covid no van poder-lo jugar en el seu moment. I van haver d'anar la setmana passada. Van perdre a 4, un bon partit. No van poder jugar els dos fitxatges que han fet recentment. Correcte. Tant en Nico Reyes com en Preixos. Però I es va notar una miqueta. Es va notar, no? Perquè tenen les baixes també, sí. de Patrick, Daniel Baqués, però bueno, Estany que també va tornar a jugar, sí. Que després d'uns mesos de lesió també torna a tenir algun minut. I bueno, tornem al partit. Pilota per la Huesc. Set, 12 al marcador, primer quart. Amb Centelles, Prior, Reyes, Oliver i Endoy a pista. Atenció a aquesta pressió que sí. Continua per part de l'Esparreguera, però superem aquesta vegada sense cap problema. Reyes amb la pilota. Buscant a Prior al poste, amb aquest canvi. Vinga. El troben. Una mica allunyat, no? Bé, molt bé. I atac. Oi. De Prior. Segona falta, diria, en atac. Tercera. Tercera falta, el primer tercera. Quart de Prior, i entrarà Roger Aldean, que últimament està fent molts bons minuts. Vigilem, amb aquesta tercera falta. La banqueta protestava, sí. Que fos la tercera. Està... Jo també pensava que era la segona, la veritat. Sí, sí. Jo tenia apuntat, de fet, segona. Miquel Aliaga, amb la pilota. De mentre, Pol Candela protestant. A la taula a veure què ha passat. Josep Deán, defensant pilota, Centelles, dos bons defensors. El triple. De Pino, que no entra per poc. De moment, bé, no estan acertats des de línia de 3, d'Esparreguera. Nosaltres portem un triple, de moment, però bé. A veure, amb aquest, no. El rebot de Josep Deán, el primer. Oliver, amb la pilota. Demana trans. A veure aquí. Ben penetrat. El 2-1. D'Oliver. Que col·loca el 9-12 al marcador. I entra Pol per Nico. No, ara sí, transforma aquest tir lliure. Bon 2-1, aquí penetrant dur. Sí, senyor. Deixa la pilota alta amb l'esquerra. La veritat és que finalitza molt bé. Molt bé. I molt de mèrit al rebot de Roger, Entra ja sí, sumant. No. Important. Jugador que amb els pocs minuts que va tenir és un jugador que valora molt. Perquè al principi de temporada potser li va costar una mica més adaptar-se. I ara la veritat és que està fent molt bons partits. I promitja un 6 de valoració, que és dels més alts de l'equip. I és un jugador molt intens. Que entra a pista i anima la resta, apreta molt defensivament. Ho dona tot sempre. Sí, sí. És d'aquells tios que se'n va al parc a jugar amb els amics i ho dona tot al 100% igualment. No entén d'amistosos. Aquí els entrenadors que aprofiten per donar instruccions. Sí. Itai parlant amb Oriol Centelles. Patrick molt ficat també, com a capità de l'equip. I veterà també. Una mica de nerviosisme en el públic. Però bueno, continuem, no? Continuem, volem veure Itai, que anima. I tant, i tant. Molt bé, molt bé. A veure la resolució.
públic aplaudeix, sembla que li agrada la decisió a l'àrbitre. Són dos tirs lliures. Un tir lliure. Un, perdó. Un, Jordi, sisplau. Perdó, perdó. M'he distret. Tenim també aquí a la nostra ajudant i estilista, Maria Sant. Vinga, el tir lliure. A veure si traiem. De moment encertats. I lliure, que nota. I a canvi... s'haurà Pino i entra Dani Fontanals, un veterà de l'Esparreguera. Vinga, ara sembla que la West pressiona. Miquel Aliaga, amb la pilota. Pressionat per Pol Rodríguez. Tornarà a rebre la pilota Aliaga. Ve aquest push. Un altre. La falta d'Àlex Endoye. Important. I és la segona també, els dos interiors. Primera, segona, segona. Segona falta d'Endoye, els dos interiors amb un parell o tres de faltes. Perillós, eh? Perillós perquè tenim jugadors lesionats. Potser és moment també de que potser avui li tocarà a un jugador més nou com és Precious de jugar algun minut. A part, molt poca rotació interior. Correcte, moltes baixes. Patrick està fora, també. Sí. Patrick, que pot jugar de 4 perfectament. Correcte. Però bueno, ha fallat el tir lliure. Som-hi. Oriol Centelles, amb la pilota. Bon mamà, el Rodríguez, ai. Frena. Pilota cap a fora, cap a Oliver. Que penetra, molt bé, molt bé. L'esquerra. El rebot de Centelles, cap a dins. Repeteixo, eh? Molt important ara la UESC. Carregant tant el rebot ofensiu com el defensiu. Molt bon rebot de Centelles, sí senyor. Amb sí, aquests bessons que li fan saltar fins al cel. Sí, sí. La pilota perduda de l'Esparreguera, que mira de córrer a UESC. Oliver s'emporta el tap espectacular de Miquel Aliaga. Tornant a Oriol Centelles, estem desitjant veure la dupla Calpe-Centelles. Correcte. Eh? Cuidado, perquè és una parella de... que tenen més bessons que tota la categoria de Lliga EU. Eh? Sí, sí, i tant. Molt bé, els podríem aquí nombrar els Bessons Brothers, no? Moranets, bessons, bones defenses... Atenció, perquè hi ha canvi per la UESC. Sortirà Precious, jugador recent incorporat a la plantilla, i Saurà Endoye, que porta dos faltes. Entra amb la samarreta de Marc Algà. Fent honor, sempre. Sí, sí. Imagineu-vos quan fa de poc que ha vingut a la UESC. Els àrbitres discutint de nou. Aquest cop amb Norberto. Sí. Pol Candela molt actiu també. Els tres entrenadors de la UESC fora de la banqueta donant instruccions, eh? Això diu molt, diu molt. Diu molt, sí senyor. Un equip que té ganes de guanyar. Tot i la mala dinàmica que portem amb partits perduts i de més, aquesta activitat sempre suma, tant pels jugadors com per l'afició i... La falta ara... I per l'estaf tècnic, no? Correcte. Oliver, que treu una altra falta i s'anirà a la línia de tirs lliures. 13-12 al marcador, primer quart de baixa anotació, eh? Bastanta, bastanta. I Oliver, molt ofensiu, eh? Traiem moltes faltes, un bon 2-1. Sí, un bon tirador. Tir lliure anotat, 13-13. Segon tir lliure anotat també. De moment no ha fallat cap tir lliure, Oliver. El 2-1 i aquests dos d'ara. 45 segons per acabar aquest quart. Ui, el triple. Que vola, no nota, Precious, quin salt, s'emporta el rebot. Amb la pilota Pol Rodríguez, 30 segons per acabar el primer quart. Jugada llarga, a veure si tenim sort. Oliver, bé, ai. Per la pilota i la falta.
Justet aquesta falta, podríem dir, no? Pel nivell defensiu. Bueno, última possessió serà pel... Si tot va com ha d'anar... Per la UESC, sí, sí. Per la UESC. 17 segons. Primer tir lliure... Que no, no, tant. L'Esparreguera fallant molts tirs lliures, de moment. També hem de parlar de Rafa, que és un jugador que porta molt de temps lesionat, que ja està disponible, i a veure si té minuts avui. Podria tornar, eh? Podria, sí, sí, tenir algun minutet avui. Jugador ofensivament molt bo, que pot aportar tant tir exterior com Rafael interior. Dejan, que jugarà el triple, i anota Rafael Dejan el triple. Sí, senyor. Final del primer quart, amb triple que acaba de Rogel Dejan, sí senyor, aquest jugador que, com hem comentat abans, sempre suma. Ja deia, a més, està en bona dinàmica, bons minuts contra Menorca, contra Es Castell, perdó, i molt bé amb aquest triplet, no? Sí senyor, quan se li dona confiança és un tio que respon. I tant, i tant. És un jugador que en pocs moments pot estar malament. Correcte. Que sempre porta, la veritat. I un 2 de 5 en triples aquest primer quart, eh? Bueno, tampoc és un molt mal percentatge. 40%. Està bé. Sí, sí. Però bueno, també hem tingut moltes penetracions. La veritat és que ara en aquests últims minuts hem sumat molts punts, però pintava un quart de molt baixa anotació. Tinc comptades també 4 pilotes perdudes de la UESC. Això sí que és un problema una mica més greu, però bueno, també amb la pressió de l'Esparreguera al principi, que ha sigut molt ofensiva, també ha portat una mica a alguna pèrdua de pilota. Sí, a més l'Esparreguera ha tingut uns primers minuts que no han aconseguit anotar. Sí, defensa molt agressiva. Exacte. També de la UESC. I s'ha notat també, no?, que aquestes pèrdues tampoc les han pogut aprofitar amb punts en contraatac, cistelles, sí, fàcils. Un bon balanç també de la UES, que no els ha permès córrer gaire a l'Esparreguera. I l'Esparreguera tampoc ha tingut molta sort, perquè ha tingut algun triple llibertat que no ha ficat. Bueno, mentre tot sigui això... Sí, sí. Com has comentat, partit a pocs punts, molta defensa, molta agressivitat, i un partit de moment maco. De moment maco. Maco. Sí, senyor. Ens agradarien més punts, també. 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 Una mica de show. Però bueno, no es pot demanar tot, no? Exacte. Jogos de l'OESC a pista ja. Amb el mateix 5 que estàvem, Precious, Oliver, Centelles, Pol Rodríguez i Rogel Dejan. I saca l'OESC. Terrora Centelles, el de Sabadell. Defensa Fontanals. Cinquet petit pels dos equips, eh? Sí, la veritat és que, clar, amb les faltes de Prior, que en porta 3, i Endoia, que en porta 2, s'ha hagut d'adaptar una mica. Sí que Precious és un tio gran, sí, i físicament molt bastant potent, però bueno, l'Esparreguera també es presenta amb un equip baixet, tampoc és que tingui una plantilla gaire gran, però bueno, s'adapta una mica ara més al joc de la UESC. A veure si tenim una miqueta més de ritme. Tenim també el nostre amic Ricky comentant-nos per aquí. Secretari de la UESC. Secretari. I tirador. I tirador. Tirador infal·lible. Millor tirador del club, amb diferència. I capità, també. Capità, sí senyor. Ho té tot, aquest home. Ho té tot. Vinga, pilota per Centelles. Oliver. Que penetra. Molt bé. Molt bé. Llàstima. No ha tret la falta. Atenció, perquè sembla que s'han fet mal. Pilota per l'Esparreguera. Miquel Aliaga. Que se li desfà el monyo, eh? Mm. Sí, sí. Montanàs. Bon tirador de 3, també, eh? 6 segons, Centelles. Ai. I li treu la falta. Bona falta, també, feta. Bueno, tenia l'avantatge a l'Esparreguera. Sí. De moment tampoc és que estiguin gaire encertats amb els tirs lliures, per tant... Ha donat avall
Falta ball, saquen de fons. Encara millor, no? Home. 14 segons de possessió. Pilota... que tornarà a ser per l'Esparraguera. Estàvem també comentant-nos Raiz Olivella, jugador que també estava amb Dinàmica Eva. Sí. Un jugador molt talentós. Molt talentós. Que havia jugat molts anys a Huesc, ara ha tornat, però va marxar un parell d'anys a jugar a l'Hospitalet. El Meda també va estar. El Meda també va estar un any. Jugava molt talent, un bon anotador. Ha estat en Dinàmica Eva, també. De fet, ha debutat aquest any a, sí, a Lliga Eva. Un bon alè. Sí, senyor. I molt jove, també. I molt polivalent, també, perquè quan s'ha necessitat també és un tio que ha pogut jugar de 1, de 2, a transició múltiple de Centelles, que no nota, però Centelles. Roger Imperial, eh? Oh, llàstima. Un altre rebot de Roger Leán ofensiu, importantíssim. No sé si estàs d'acord amb mi, però a mi Roger a vegades em recorda a Piero Oriola. Cuidado, un tio amb molt de cor, molt de sentiment. Que sempre carrega el rebot. Potser no és el interior més alt. Però dona tot, sempre lluita. Lluita sempre, sí. Sempre té guerra a donar a qualsevol jugador. Està allà, sempre. Atenció, la defensa de Centelles, que volta el poste. I treu la falta en atac, Oriol Centelles. Ja han dit que Oriol segurament sigui dels millors defensors de la categoria. És un defensor imperial. Se la sap totes, tot i la seva joventut. 22 anys estem parlant, eh? 22 anyets? 22 anys. Però és un defensor veterà. Veterà, sí, sí. Sap on fica el cos, sap on fica els braços. Pilota per Centelles. Por Rodríguez, que manarà jugada amb Reyes. Sí, cal. Atenció, jo no voldria rebre un bloc de Precious, eh? No, no. Ni molt menys, eh? El rebot, el tir i rebot de Pol Rodríguez, que agafa el seu propi rebot. El bloc directe. Molt rebots ofensius, eh? Aquí el Deán. Ai. I la pilota als peus. Però l'havia recuperat, ja, eh? Ja la tenia. Seguim, seguim. La tenia. Pilota. Per Reyes. Ai. Precious, amb l'esquerra, dos punts de Precious. Primers dos punts. Correcte, bon tiret, eh? Bon tiret, no, bon no el coneixia jo aquest tiret de Precious. No, no. La veritat, no el tenia controlat encara. S'ha aixecat molt bé, 2-3 metres. Ah, amb aquest saltet que té. Sí, sí, i tant. Es nota la potència de salt. Correcte. I tens mort. Podem aprofitar per parlar d'alguna altra cosa, no? Home. Podem parlar, per exemple, de les lesions que té la UESC. I ha tingut. Veiem moltes baixes. Veiem en Nil Baqués, que la veritat és segon màxim anotador de la UESC. Porta ja uns quants partits de baixa. Sí, ha tingut molta mala sort en aquesta temporada. La veritat és que sí, porta ja uns anys des que va sortir, de fet, de júnior, jugant a Eva, a l'Ep Plata... Tant amb el Mollet... I fent molt bons números. Sí. Però és un tio de Sant Cugat, que aquest any va decidir tornar cap a casa. I la veritat és que ho estava fent molt bé. Llàstima d'aquestes lesions, no? La veritat és que jugadors que han arribat nous, com el Nil, que tornava a casa, com Estany, que és un jugador nou, han patit aquestes lesions, no? Estany, un jugador que l'any passat també jugava a Copa, és un ex-Barça, i jugador també amb molt de talent, però que per llàstima amb les lesions no han tingut tampoc molta oportunitat de demostrar i de fer coses. I tant, i tant. Vull dir, jo diria que dels 10-11 que són, 9 o 8 han estat tocats. Han sigut dubte algun partit, no han jugat algun partit. Han hagut de tenir, la UES, la veritat és que aquesta temporada amb la plantilla han hagut de tenir moltes rotacions, fer molts canvis, adaptar-se molt una mica a la situació de la plantilla. El triple d'Esparreguera, que fa aigua,
I el rebot de Roger Aldean. Molt bé. Molt bé el contraatac, el rebot de Precious que s'aixeca, llàstima. Rebot per l'Esparreguera. Que mirarà de córrer. En Pino, molt bé, molt per bé parat. Aldean, sí senyor. Molt bé. Es col·loca, ben col·locat sempre. Mira de córrer. Demana calma, Norberto. Un bon atac estàtic. 5 a dalt. Centelles, cap a l'aro. Que no l'acaba de perdre. Bé. Ben treta. El triple de Reyes, que no nota. I rebot per l'Esparreguera. Podien haver sigut els seus 3 primers punts, també, no? Correcte. Seguim. Pilota per Aldean. Corre amb Reyes, que no la perdi. Moltes pilotes perdudes de l'Esparreguera, eh? Sí, amb aquests últims minuts, la veritat és que porten un parell o tres de pilotes perdudes, que la West tampoc ha aprofitat gaire bé. I la falta que la treu a baix. I tampoc... La defensa tampoc ha sigut tan agressiva com el primer quart. No, vull dir... els dos equips han sortit inicialment molt més agressius. Però bueno, tot també, segon quart, s'adapten una mica més les coses. Sí. Pilota per Pol Rodríguez, que manarà com sempre. Ai. Busca la continuació de Roger Aldean, que no la va. Centelles amb la pilota per Pol, que buscarà el triple i no nota. Pilota per Pino. Pol Rodríguez, que demana ajuda, que no es vol quedar amb el gran. Roger Aldean, defensant la pilota, Centelles al poste. Ara defensarà Pol Rodríguez. Busca el tir de mitja distància i anota. Bon tir de mitja distància, eh? Sí, senyor. Un atac ben treballat per part de l'Esparreguera. I entrarà a Prior. Pot ser que hagin arreglat les tres faltes de Prior i hagin sigut dues, eh? Roger Aldean, que mira l'altre triple, Centelles de 3, i anota triple Centelles! Molt llunyà, eh? Gran triple d'Oriol Centelles. Gran triple. Sí, senyor. És un expert en aquestes situacions, eh? Contra... Com li agraden aquests tirs a l'últim segon. I la resposta immediata de l'Esparreguera amb aquest triplàs de Pino, que li torna Centelles que riu. Centelles que riu. Oriol ja és un expert en això. El primer partit de la temporada ja va notar un triple l'últim segon del segon quart o del tercer, si no m'equivoco. De molt lluny, segurament més lluny. Centelles que busca l'altre triple i la nota! Està imperial! Però Oriol, t'han canviat! Què han fet amb Oriol? Pino, que busca la resposta, li torna el triple i no nota. Centelles que de moment va guanyar aquesta guerra. I tant. Qui anava a dir que veuríem a Oriol Centelles amb un duel de tiradors? Sí, sí, contra Pino. Cuidado. El tir de dos, el rebot de Pino. El vol. Segon. El busca, sí senyor. Quin duel estem tenint ara mateix. I tant, i tant. Bon duel. Doneu-li a Centelles, volem un altre. Ha pujat el ritme. Ha pujat el ritme i es nota. La busca, la busca. El partit està més divertit. Centelles busca la pilota, eh? Sí, i tant, i tant. Centelles tampoc és... El triple de Pol Rodríguez, no nota. Endoia, que ja saltava a la banqueta per celebrar-lo, eh? Centelles, el que anava a dir, Centelles no és un jugador tampoc que... aquests piques, per dir-ho d'alguna manera, els faci molt. Saps què vull dir? Se'ls pren bé. Si ell no veu que se l'ha de tirar, no se la tirarà mai. Ha tingut dues ocasions clares i clar, atenció, perquè demana el canvi, eh, Centelles? Sí. Demana el canvi, no sabem si per un cop o alguna cosa, però ha demanat el canvi, eh? Prior i Oliver. I sí, sí, demana el canvi i sortirà Castells. Torna a sortir Oliver. Bons minuts, eh? Bons tant de minuts Pol, de Centelles. Com sobretot de Leant. Sempre fent la seva feina. I tant, i tant. Molt bons minuts, la veritat. Vinga, la pilota, per Oliver.
Prior manant a Freixos. Ui! I treu la falta, Castells. Molt dur, Castells, aquí. Molt dur, sí senyor. Un jugador també físicament molt potent, eh? Ens informen també que Nico no es diu Reyes, que es diu Nico, i li direm Nico a partir d'ara. Passa que porta la samarreta de Patrick Reyes. Ens hem confós, aquí. D'aquí la confusió, jugador nou a la plantilla. Primera retransmissió és el que té. Hem pecat de rookie, Jordi. Exactament, exactament. Tirs lliures, per Gerard Castells. El primer anota. El segon, el volem també, Gerard. A Gerard, que els seus amics li diuen la girafa. La girafa. La girafa. Ai, aquí. Pino, que penetra i anota. Pino, que porta uns minuts. Estel·lars. Porta dos triples, 8 punts, de fet. Sí, sí. En aquests últims 3 minuts porta 8 punts. Sí, sí, i tant. I apretant, com el que més. El triple de Nico no entra. Ep. Atenció una mica. Un altre? El triple de Pino està escandalós. Quan Pino està ficat... millor per al partit. Ja ho ha fet bé. Millor demanar un temps mort, sí. Per a veure com ajustar una mica aquesta defensa. A veure si es relaxa. Perquè d'un partit que anava ben encaminat, ens l'han empatat. Partit que portava un avantatge la West. Però Pino amb aquests 11 punts en aquest quart. Sí. També... algo curiós és que aquests últims minuts, aquest segon quart, la West només ha fet una falta. I abans, a falta de 2 minuts, ja hi han arribat a bonus. Correcte. Saps? Correcte. També parla una mica del nivell defensiu, no? Sí, també amb el, ara que potser està a priori pista, també anirà una mica més amb cuidado de no fer alguna falta, potser mirant de no arriscar tant. Hi haurà canvi també a la West, que s'haurà Precious, tornarà a entrar en Doye. Per tant, els dos interiors titulars, una altra vegada a pista, els dos carregats de faltes, i veurem com defensen. De fet, excepte per Pol, és l'equip titular. Correcte. I a veure si són capaços de parar Pino, no? A veure si aquest temps mort t'ha servit per parar-lo, perquè... Aquest tio, 11 punts, aquest que porta en els últims 5 minuts. Sí, sí. La veritat és que li han donat una vida a l'Esparreguera increïble. Sí, perquè l'Esparreguera, sobretot als inicis dels dos quarts, els ha costat molt anotar. Han tingut molt poc encert i amb Pino, sort a Pino, sí. Amb aquests 11 punts, buscaran a priori a sota. Que no tregui una altra falta. Els dos punts, anota. Important trobar a priori en aquestes situacions. Sí senyor. És el jugador... Castells fent cara a cara a Pino, eh? Sí. És el que anava a dir. Priori és un jugador que... Un altre triple a l'Esparreguera. Que ara sí que troben l'encert, sí, Jordi? Sí, sí. Primer quart no ha ficat cap triple, ja porten 3. Els hi tocava ja, Sí, sí. El que anava a dir, que Prior és un jugador que ofensivament aporta molt i tampoc l'han trobat gaire, sobretot per les faltes, perquè s'ha hagut de reservar... Bueno, Norberto l'ha hagut de reservar una mica, però important que ara sumi. Ai! Buscar una altra vegada, un tir lliberat, és un bon tir. Un altre triple que juga a l'Esparreguera. Que no tenen miraments ara per tirar, No, no. Estan enxufats. Ai, quina mala. I la falta que treu Àlex Endoye. Dos tirs lliures. Sí, senyor. 29-30 de marcador. Un minut i mig per arribar a la mitja part. Segona falta. Hi haurà canvi. Tornarà a entrar Pol Rodríguez.
per Nico. I sabrà Nico. Nico no ha estat molt acertat, la veritat. Però bons minuts, igualment. Bons minuts, sí senyor. Primer quart ha estat una mica més ficat. Ara res, un minut i mig, a mitja part, i torna a arrencar, com sempre. Endoye, el tir lliure. Anota. Ara aquest segon tir lliure se'l converteix. Un minut i mig pel final del segon quart. Ha passat volant. Segon tir lliure anotat. Ha passat volant, senyor. I primera part molt igualada, eh? I tant, i tant. La veritat és que la West, tant a Menorca com aquí, està tenint partits molt igualats. Amb CC també, un partit molt igualat. Ara col·locats en zona. Zona... 3 segons, pilota recuperada. A falta de 1 minut 14. És com... A mi m'ha semblat que fos com un caja y uno, no? Castells cara a cara amb Pino i els altres quatre sonejant una mica. Home, Pino, després de l'encert que porta... No, bé que fan. Un jugador que s'ha de tenir especial atenció. I tant. Ara apretant Esparraguera. Rodríguez que penetra, troba molt bé Andoye i no aconsegueix que entri la pilota. Miquel Aliaga. Doncs sembla que sí, eh? Sembla que Castells es quedarà cara a cara. Sí, cara a cara. Pino, que el busquen igualment. I tira, triple llunyà, que no nota. No té cap mena de mirament en tirar. Aquest rebot havia de ser nostre, eh? Important. Teníem... I Pino que no para de buscar la pilota, eh? Com un boig. I Castells. Castells. Molt bé. El triple Aliaga, que vola i no nota. El rebot per Endoye, 22 segons. Busquen a Prior. Prior, que no aconsegueix anotar. És curiós, no? El més jove de l'equip defensant el millor jugador de l'equip. Sí senyor, a un veterano, eh? I Pino molt experimentat, eh? I la falta. Molt experimentat. Sí senyor. Un bon anotador, ara sembla que li diu alguna cosa Pino a Castells. Tens mort. Ja tens mort, la falta de 4 segons per acabar aquest segon quart. Quatre segons per la mitja part. Aprofitem ara també per demanar a la gent que ens està escoltant i veient que segueixin el canal de YouTube de la UESC. Correcte. Important. Retransmetrem a partir d'ara tots els partits de l'EVA. Sí. I farem en directe la majoria de partits de tots els equips, no? Que ara torna a competició. A competició. I ara hora. Sí. I ara hora. Era ara necessari. Hora. Nosaltres com a jugadors, Jordi, ho trobàvem a faltar, eh? Sí, jo tinc unes ganes de jugar i d'entrenar també, que també som entrenadors. També. De fer de tot. Veurem a veure si també tenim l'oportunitat de veure algun jugador jove, com pot ser Edu Calpe, sí. o pot tornar a tenir alguna rotació estany. I o Rafa. Rafa, un jugador també... De molta pinya, eh? Sí, i tant. I poc es parla de la feina del preparador físic de la UESC, d'Adrià, eh? Adrià, quin tros de preparador tenim, Quin tros de preparador. Una mica... Per estar així d'actius defensivament... S'ha de treballar dur, Els bessons de Centelles no venen de naixement, eh? No. Són pur treball. I de Calpe. 4 segons. Pilota per l'Esparreguera. Per acabar aquesta primera part. Ben canviat. Pino, que tallarà. Canvien a tots els blocs. Molt bé, Centelles. 5 segons. Pilota recuperada per la UE. Sí, senyor. Pino l'havia picat. Pino l'havia picat, que aquest tio... No, però una dupla tan bona defensivament com Castells-Centelles... És imparable. I Roger Aldean, eh? Roger Aldean, sí. Vinga, un altre triplet. Un segon, Centelles que el busca, llàstima. 31-30. Amb això marxem a la mitja part, farem un descans, ficarem publicitat i d'aquí res, tornem a seguir.
Fraga ens us ofereix aquest espai. A Finques Moragues som experts en gestió i assessoria immobiliària. Ens dediquem a la compra, venda i lloguer d'immobles a Sant Cugat, Rubí o Cerdanyola. Ens trobareu al centre de Sant Cugat o bé al nostre web finquesmoragues.com. A Finques Moragues som la solució.